Sí, va ser una època, francament, lamentable, perquè va haver molta repressió i va haver molta persecució, especialment contra la Iglesia catòlica, especialment ensejant-se, podríem dir, en les parròquies. Primerament en els edificis i en el culte o en les imatges de culte i posteriorment o al mateix temps inclús també la persecució a les mateixes persones, a molts sacerdots i religiosos que per el mero fet de ser religiosos o sacerdots ja eren marcats per a la condena. Així, en el poble d'Oliva varen ser diversos sacerdots i religiosos que varen ser assassinats i, per tant, efectivament, alguns d'ells, que ja la biografia ja la tenim ja feta, varen morir simplement per el ser religiosos. I això és el que era, podríem dir, la condena major. Pràcticament la família més coneguda, perquè quasi vivíem en el mateix carrer, era don Diego Llorca Llopis. És el que, en realitat, la família d'ell i la meva família estaven més units i, efectivament, sabíem que era una bellíssima persona i, per cert, les coincidències de la vida. Va ser vicari de Benissa, on jo després, passat els anys, he estat 17 anys de sacerdot allí, de rector pàrroco. I sé que encara el recordaven moltíssim i en el procés de beatificació recordo jo que varen vindre precisament a aquesta parròquia, em va acompanyar un monaguillet d'ell, el tio Pepe, que li diem, tio Pepe Mollà. Este senyor va vindre ací perquè recordava les catequesis que es donava a don Diego, les pel·lículetes que es feia, les rifetes, etc. Però va ser una coincidència enorme quan ell va ser vicari d'allí i és quan el varen traure per a matar. Especialment el que es va pretendir salvar eren algunes imatges, sobretot la imatge veneranda del Santíssimo Cristo, que es va amagar i posteriorment la varen descobrir i va desaparèixer. I també el primordial era salvar els arxius. Els arxius varen tindre més facilitat de salvar-se perquè molta gent es va brindar a emportar-se'ls en cabassos, a amagar-se'ls en casa, fins que quan va acabar la guerra es varen tornar a l'arxiu i pràcticament crec que, a excepció de Santa Maria, que es varen cremar dos, però així en la parròquia de Sant Roc em penso que es va salvar pràcticament el 90%. Unes famílies cristianes, una bona nit, varen vindre ací, exposant-se la vida, a amagar-lo. I, efectivament, el varen amagar dalt en un trastero, varen posar obra, ho varen tapiar i, efectivament, allí es pensaven que haver pogut estar fins després de la guerra. No va ser així perquè en aquest lloc mateix es veu que ho varen descobrir i allí mateix hi ha una espècie de dutxa que segurament els mandos que estarien ací en la parròquia utilitzarien aquest servici. No sé. Després vàrem descobrir que efectivament el Cristo ja no estava i que no es va aparèixer tampoc que el varen traure
per a cremar-lo, sinó simplement va desaparèixer. L'única peça que salvà, perquè, clar, el que volien amagar era el Cristo, la creu i el Cristo. La peana se la van deixar i la peana va continuar fins a aquest moment, que la creu nova en el Cristo descansa sobre aquesta peana que està en la capella. I després, en la imatge de Sant Josep, efectivament, el niño que porta és de l'antiga imatge que segurament es va poder salvar i una devota la va agarrar i és la que té en la imatge nova. Sí, bueno, en ma casa hi havia un carabinero que molt educat, i jo inclús m'atreviria a pensar, jo era molt xicotet entonces, però quan li va dir a ma mare que amagara totes les imatges que tenia i els quadres religiosos, és perquè en realitat ell havia de ser visitat per altres i no volia que ho descobressin, que està en una casa encara en els quadres penjats. Ma mare es va donar pressa i ho va amagar. Este senyor, torno a repetir, es va portar molt bé perquè inclús jo recordo que era xiquet i era el xiquet de casa. Alguns companys que venien em feien algun regalet, recordo jo que per Reis em van regalar un carret per a que jo jugara, etc. Després de guerra, d'este senyor ja no vàrem saber més que ens varen demanar informes d'ell i, efectivament, mon pare i una altra persona que el coneixien varen donar informes molt bons. En realitat, el que mereixia esta bona persona, per almenys el que coneixíem nosaltres, de Maximino Bordallo Méndez. Era un senyor d'Oviedo, no sé si de la capital o què. Bueno, totes les guerres suponen un fracàs, i un fracàs per a tots. I aquest fracàs, efectivament, va ser accentuat, quizà un poc més, per la tendència religiosa. I ahir és quan es varen ensajar, com hem dit, tant en les parròquies com en les imatges i després en les mateixes persones, que no solament els sacerdots varen morir, sinó també altres persones, simplement per ser cristianes o vindre a missa, etc. És això, el que va supondre la guerra, sempre una pèrdua per a tots, perquè de ser i sentir-nos vinculats a un poble, inclús molts de nosaltres, família, la guerra sempre divideix, i divideix d'una manera inclús mortal, com va ser aquesta guerra en la comptabilitat de morts que varen haver per una part, sobretot especialment sacerdots.